Si niues les mans podràs acollir el ventre del sol i seran cordes de llum contra el cel perquè no creixi la fosca, perquè no batin les fulles, perquè no ressoni el riure dels boscos. Si mor el dia en neixen les flames i arriben les serps telúriques de foc i de grana i s'enfilen com branques als braços dels arbres. Miralls de flors i de vent, miralls d'escorça i arrel, miralls de terra que giren cap a tu. Si es desperta la nit, mudes totes les pells.